Bon dia, benvinguts una vegada més a l'escola virtual. Avui anem a passar més enllà del 10 i anem a descobrir una miqueta com funcionen els nombres de dues xifres. I treballarem la desena. Així que tenim aquí uns elements, sabem que hi ha més de 10 i sabem comptar fins a 10, així que anem a comptar. I els anem agrupant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I això d'aquí, aquestes 10 peces, aquestes 10 són una desena. 10, una desena. Posarem un número 1. I les que ens queden per comptar, tenim una i dues més, que són les unitats que ens resten per afegir. Així que tindríem 12. Una desena, dues unitats. Espero que us hagi agradat.